torno a ser aquí, ja tornem a ser aquí. Doncs el Marc Puigentell, un oient, el Marc em va demanar si podia fer un vídeo que anés als súpers aquests que tenim aquí, que són tan grans, i veure els supermercats amb els productes i això. I ara hi anem. No anirem al Walmart, que crec que Marc va dir alguna cosa del Walmart, anirem al Kroger perquè està aquí darrere de casa nostra i ara ja estem anant. I quan dic al darrere de casa nostra, vull dir darrere de casa nostra hi ha una carretera gran que porta allà. Per això estem no anant caminant, estem anant amb cotxe. Hi ha una Starbucks a dins. En els súpers aquí hi ha un lloc per fer un cafè perquè la gent compra durant molta estona. Hi hauria d'haver sofàs, però no n'hi ha. Hi ha una cafeteria també, amb menjar, amb les fruites i les verdures. No sé, fa molt temps que no compro en un supermercat català, llavors hi ha moltes coses que no sé si les venen allà, si saps, no el mateix o no, però jo us ensenyaré coses. Raus, aquí a la izquierda. Raus. Del almorzar. Esmorzar. Right?